Fortuna, fama i poder. L'home més poderós del món va ser el rei dels pirates, Gold Roger. I les paraules que va pronunciar en morir van llançar rius d'homes al mar. Els meus tresors ja vos els podeu quedar. Aneu per ells si voleu. Allà he deixat tot el que vaig aconseguir. Xicots, ja podeu començar a buscar els vostres somnis a la Grand Line. Ara és l'era de la gran aventura. Rere somnis i els anells, tot sol que amb el vent. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. One Piece. Preparem-nos bé per a un món especial, tot ple de perills que ens acompanyaran. Si un mapa polsós em porta un gran tresor, és que les velles llegendes fan arribar a bon port. I si algú em talla el pas, no em pararà, no ho farà, perquè tinc un objectiu molt clar, una promesa de complir. Rere els somnis i els anells, tot sol que amb el vent, és el tresor més gran del món i junts el buscarem. Amb un poc de sort i la nostra amistat, vine, puja un nou món.